Si fa uns anys es parlava de construir quasi un miler d'habitatges a la zona de l'antiga central tèrmica de Cubelles, ara per aquest espai on hi havia l'emblemàtica xemeneia de la central, va agafant cos el projecte d'instal·lar-hi una plataforma logística. La idea agrada a l'Ajuntament, tot i que no només depèn d'ell el fet que prosperi o no. El projecte s'acaba de presentar també a la ciutadania. La promotora de capital andorrà que vol situar una plataforma logística a Cubelles ja té una imatge clara de com seria. S'emplaçaria als terrenys de l'antiga central tèrmica, delimitada per la via del tren i la carretera C31, amb una nau d'uns 75.000 metres quadrats de sostre i amb una activitat que podria generar uns 300 llocs de treball directes. De moment és només un projecte que ja té forma i que ja ha arribat a l'Ajuntament, que a la vegada l'ha volgut presentar a la població. La companyia promotora preveu invertir a Cubelles 100 milions d'euros si el projecte tira endavant. Un dels aspectes que pot generar més recels és el de la mobilitat i el trànsit dels camions que genera una activitat com aquesta. Per això el projecte contempla que des de la C31 s'utilitzaria una rotonda d'accés directe fins a la instal·lació. La pregunta que encara està a l'aire és per a quina mena d'activitat econòmica donaria servei la plataforma logística. L'empresa promotora assegura que encara no hi ha res definit, tot i que una de les opcions és el sector de la indústria farmacèutica. De totes maneres, avança que la logística és un sector que va a l'alça a Catalunya, on no són fàcils de trobar parcel·les com la que ofereix Cubelles. És una oportunitat per també col·locar Cubelles dintre del que és el context territorial, dintre tant de tot el que podem entendre com a Garraf Sud, però també a nivell comarca i a nivell territori. Al final és una posició, com deia, respecte a les infraestructures, molt estratègica, perquè estem en un punt mig entre Barcelona i Tarragona, amb una connectivitat directa amb infraestructures d'alta capacitat, i això fa doncs, que sigui una oportunitat amb aquest ús concret doncs, molt interessant i positiva. El govern cubellenc no amaga que veu la proposta amb bons ulls, si bé abans assegura voler buscar el màxim consens possible, tant amb la ciutadania com amb la resta de partits polítics. El govern local és conscient que es tracta d'uns terrenys privats, ja que encara són d'Endesa, i això ja pot limitar la seva capacitat d'acció. De totes maneres, es veu com una oportunitat socioeconòmica equiparable a la que en el seu dia va ser la mateixa central tèrmica, que pot atraure altres empreses i ampliar així el teixit industrial del municipi. Una de les possibilitats és que a continuació doncs, ampliem aquesta zona industrial, aquest teixit industrial. Pensem que avui dia fan falta naus industrials d'una considerable envergadura. Cubelles, de fet, tenim indústries o activitats que els hi fa falta créixer i no tenen, diguem-ne, aquests terrenys o aquestes naus d'unes característiques doncs, per poder créixer. A la presentació pública del projecte s'han pogut escoltar algunes opinions poc favorables a la instal·lació. De moment, tot plegat és un projecte, perquè sigui una realitat. Encara ha de passar per una modificació de planejament urbanístic que hauria d'aprovar l'Ajuntament i després la Generalitat li hauria de donar el vistiplau definitiu. Una tramitació urbanística que encara té un llarg camí per recórrer.